¿Qué es la mutilación genital femenina? Son las prácticas que implican la extirpación total o parcial o altas agresiones de genitales externos femeninos, por razones culturales o religiosas o pseudo-religiosas o de otras con finalidades no terapéuticas. Es una práctica que se practica a las nenas a una edad que va desde el nacimiento fins a la preadolescencia, pero en todo caso siempre abans de la primera menstruación, excepte en algunas situaciones que han viscut en algún otro país y cuando han retornat incluso se ha realizado més enllà dels 7 anys. Las lesiones empitjoren l'estat de salud, limitan la supervivencia de algunas de estas nenas y perpetúan la desigualdad de género y discriminación de las donas y la violación sistemática de derechos humanos. Pero las donas africanas no veuen así. Ellas piensan que tenir feta la mutilación es una cosa normal. Cuando estas primeras donas arribaban, fa uns 20 anys, y ahora también, las nouvingudes, sovint, no entienden, cuando algú els parla del tema, que nosotras, las europeas, no estem circuncidadas. La gran mayoría de las usuarias del PASIR, provenientes de Senegal o Gambia, un 89%, tienen fetas, las donas adultas, estic parlant, tienen feta la ablació. Només el 15 o 20% de estas complicaciones que es podrían donar después del tall de esta zona del genitals arribarían a un personal sanitario. Las posibles complicaciones inmediatas pueden ser la infección, para el material no estéril, reutilizado, y el fracaso en el proceso de la cicatrización. Pensem que l'atenció primària és un dels espais que gaudeix d'una situació privilegiada a l'hora de poder detectar situacions de risc. Sempre s'ha de fer aquest abordatge dins del marc de la consulta pediàtrica o d'adults, com si fos un tema més de salut, procurant un clima de confiança, d'empatia i de respecte vers la cultura. S'ha de tenir una escolta altiva, activa, i s'ha de donar suport i contenció emocional, perquè moltes vegades quan parlem d'aquest tema és el moment en què la persona adulta, mare, pren consciència del que li va passar a ella i es pot desmuntar com a dona que és. I per què hem de parlar també amb el pare? Doncs perquè hem de tenir en compte que la família africana és una família doncs, amb unes característiques de poder amb l'home. L'abordatge que nosaltres fem és, primer de tot, una coordinació interna, un treball amb equip de la UBA. La UBA és la unitat bàsica assistencial que està formada per metge i infermera, més el treballador social d'aquella àrea bàsica. Fem aquesta coordinació interna i tot un tema de coordinació interdepartamental amb tots els agents que operen en el territori. A la coordinació interna doncs, fem les reunions aquestes de traspàs d'informació. Quan a nosaltres ens arriba un cas, doncs, des de les escoles que ens comuniquen que una nena doncs, ha comentat a classe o al pati o a la seva amiga que hi ha un viatge, doncs, el que fem és ens relacionem, o sigui, si a mi m'arriba la informació, parlo amb aquesta UBA de pediatria que li correspon a la nena per edat, establim un dia i hora de visita conjunta, citem a la família, sempre pare, mare i les nenes, l'exploració de la menor sempre per part del professional sanitari, ja sigui metge o infermera, i es dona tota una sèrie d'informació als pares, tant de les conseqüències físiques i psicològiques, que aquest és la vessant mèdica, i tota la informació de la normativa legal vigent d'aquest tema i de les conseqüències del seu incompliment. Val? A l'hora que expliquem totes les conseqüències mèdiques, psicològiques i de penalització, la persona continua volent mutilar, bueno, haurem doncs, de fer altres mesures. Ja no estarem atents amb el diàleg, sinó que haurem de prendre alguna mesura més dràstica, com és doncs, la comunicació d'aquesta situació de risc en el cos de Mossos d'Esquadra o bé a Fiscalia de Menors. Val? Depèn de la urgència del cas i del que tinguem doncs, per poder treballar. Sempre hem de signar un full de compromís que està penjat a la web del Departament de Salut, també del Departament d'Interior, i que és un full on te diu que aquesta nena ha estat revisada, que té els genitals íntegres, que la família ha estat informada de les conseqüències físiques, psicològiques i legals que comporta aquesta pràctica i que els pares es comprometen a retornar aquesta nena íntegra. Aquest és un document que està firmat tant pel pare, la mare com pel professional que ha fet la revisió i que serveix
per una cosa que abans també ha dit la taula, que és aquesta lleialtat a la teva família d'origen i al teu país d'origen. Per tant, és important que tinguem estructurat doncs, tot un procés perquè no depengui únicament de les persones. Vam fer un jurament i el professional de salut té la responsabilitat de denunciar davant de les persones o organismes competents els casos d'abús, de maltractament o d'abandonament de persones indefenses o incapacitades o qualsevol altra situació que atenti contra els drets humans. Jurament.